què tal? Benvinguts. Bona nit. Creix un 16% el nombre d'empreses creades amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. En total s'ha ajudat a crear 66 empreses, 9 empreses més que l'any anterior. A més, 3/4 parts d'aquestes noves empreses són del sector serveis, com ara consultories informàtiques, teràpies naturals, serveis d'enginyeria, comerç internacional i comunicació. Ho expliquem després. Abans, però, moment per conèixer també el més destacat de la jornada, ho fem en el següent sumari. 131 joves reben el certificat de formació del Pla de Capacitació del Programa de Garantia Juvenil de la Cambra de Terrassa. Del total de 288 alumnes que s'han inscrit, un 34% ja han trobat feina. Avui, 4 de febrer, és el Dia Mundial contra el Càncer. A Terrassa, Oncolliga ja fa anys que lluita diàriament contra la malaltia facilitant atenció psicosocial al malalt i als seus familiars. Els socis del Sabadell i del Terrassa disputaran dissabte un partit solidari. Volen recaptar fons i ajudar l'Àlvaro, un soci de 5 anys del Sabadell que pateix Niemann-Pick tipus C, una malaltia rara. Avui comença oficialment el Carnestoltes. 760 alumnes de 13 escoles repartits en 3 espais del Parc de Sant Jordi, agrupats per edats, han participat a la festa infantil de Dijous Gras. Durant l'any passat, el suport de l'Ajuntament a la creació d'empreses va créixer d'un 16%. 3/4 parts d'aquestes noves empreses són del sector serveis, com consultories informàtiques, teràpies naturals, serveis d'enginyeria, comerç internacional i comunicació. La resta són del sector comerç. Creix un 16% el nombre d'empreses creades amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. Durant l'any 2015, l'Oficina d'Atenció a l'Empresa ha atès gairebé 11.000 consultes i el Servei d'Emprenedoria ha fet 755 assessoraments sobre idees de negoci. En total, s'han ajudat a crear 66 empreses, 9 empreses més que les 57 que es van crear el 2014. El 75% d'aquestes noves empreses són del sector serveis, com consultories informàtiques, teràpies naturals, serveis d'enginyeria, comerç internacional i comunicació. El 25% restant són del sector comerç. Les 11.000 consultes rebudes a l'oficina són demandes relacionades amb els tràmits d'obertura de noves activitats, traspassos, emprenedoria, consum i mercats municipals. D'aquestes consultes, 727 s'han revertit en expedients d'activitats presentats per poder desenvolupar les seves actuacions, com peticions de llicències ambientals, recreatives, declaracions responsables o canvis de nom, entre d'altres tipologies. Per la seva banda, el Servei d'Emprenedoria i Economia Social ha atès 755 persones, meitat i meitat homes i dones, amb idees de negoci, de les quals 80 han estat consultes sobre economia social i també cooperativisme. D'altra banda, l'últim informe de l'Observatori Econòmic i Social sobre l'evolució del mercat de treball diu que la ciutat ha generat un saldo net de 332 llocs de treball en la indústria, una xifra molt positiva, segons el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Miquel Samper. Doncs, parlant d'emprenedoria i també de la introducció al mercat laboral, més d'un centenar de joves han rebut el certificat de formació del Pla de Capacitació Professional de Garantia Juvenil de part de la Cambra de Comerç. L'entitat empresarial els ha ofert un itinerari formatiu individualitzat i un servei d'acompanyament per facilitar la seva incorporació al món laboral. Del total d'inscrits, una tercera part ja ha trobat feina. 131 joves han rebut el certificat de formació del Pla de Capacitació Professional de Garantia Juvenil de la Cambra. L'entitat empresarial els ha ofert un itinerari formatiu individualitzat i un servei d'acompanyament per facilitar la seva incorporació al món laboral. Dels 288 joves inscrits, un 33% ha trobat feina. El Pla d'Acció de la Cambra s'integra en el conjunt d'accions del Sistema de Garantia Juvenil, promogut pel Ministeri de Treball i Seguretat Social i cofinançat pel Fons Social Europeu. El programa s'adreça a joves d'entre 16 i 29 anys que no estiguin estudiant i es trobin sense feina. L'Àngela i el Tomàs són dos dels participants. De moment no han trobat feina, però valoren positivament l'experiència i ara esperen rebre subvencions per continuar la seva formació en un altre país europeu. Vaig fer pràctiques a una empresa càrnica i quan les vaig terminar no trobava feina i bueno, vaig decidir fer això.
I bueno, la veritat és que m'ha agradat estar bé, la veritat, per els professors que han tingut, no sé, s'ho han treballat, han estat per nosaltres i ha estat molt bé. Jo vaig fer la carrera de fisioteràpia i bueno, vaig acabar, vaig estar buscant feina i com no trobava gaire cosa, doncs em vaig decidir apuntar també per encaminar-me una mica i he fet el curs d'anglès, de tecnologia i d'habilitats. Bueno, penso que està bé per com tenir més eines per buscar feina. En aquest primer any de formació, la Cambra ha comptat amb la col·laboració d'una vintena d'empreses, una xifra que vol ampliar en properes edicions, un cop resoltes les ajudes que poden rebre per acollir i contractar els joves i concretar la seva assegurança. I per tant, hi haurà una convocatòria pública que farà la Cambra de Comerç, cridant de totes aquestes empreses que ho desitgin, que si es registrin, o empreses interessades en acollir llibres d'aquests per poder gaudir d'aquests també, aquests avantatges. No només empreses ja constituïdes, sinó que els propis alumnes, si tenen la intenció de crear una empresa pròpia, de ser emprenedors, també podran tenir una ajuda econòmica en el procés de posar en marxa d'aquesta pròpia empresa. Des de l'Ajuntament destaquen la necessària col·laboració entre el món públic i el privat per impulsar la formació i la generació d'ocupació. Agrair que institucions privades donguin servei, perquè evidentment l'administració pública no pot amb tot. No? Jo el fet d'escoltar ara que un 33% d'aquests estudiants s'han pogut reinserir en places d'ocupació, això és una gran notícia, no? I per tant la meva intenció és encoratjar el senyor Galí que això es vagi cada vegada ampliant més, perquè és totalment necessari. La Cambra preveu acompanyar 228 joves més en el seu procés de capacitació, orientació i integració laboral al llarg d'aquest 2016. I obrim pàgina política, informació de política municipal. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana Més i CUP han responsabilitzat l'equip de govern municipal d'aturar el dictamen dels autobusos en el darrer ple, en el ple del passat mes de gener. Ho atribueixen a la incapacitat de l'executiu d'entendre què vol dir governar en minoria. També per la seva manca de predisposició a treballar conjuntament les qüestions importants de ciutat. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i la CUP fan responsable al govern d'haver aturat el ple el dictamen sobre la renovació dels autobusos. Els tres grups ho atribueixen a la seva incapacitat d'entendre què vol dir governar en minoria i per la seva manca de predisposició a treballar conjuntament les qüestions importants de ciutat. D'aquesta manera, responen a les acusacions contra l'oposició fetes divendres passat. Els representants de les tres formacions han coincidit a destacar que la proposta de govern va arribar a la comissió informativa de forma tancada i sense possibilitats de canvi. Lamenten que els arribi un dictamen com aquest amb tan poc temps per treballar-lo i subratllen que el vot en comissió només decideix si s'eleva al ple i en cap cas el vot definitiu en la sessió i molt menys la seva aprovació. A més, Terrassa en Comú explica que va aportar una proposta alternativa que el govern va considerar acceptar incorporar el dictamen, però que poques hores abans del ple va descartar. Els partits d'Esquerra consideren que davant d'això, el govern hauria d'haver treballat amb la resta de grups per afavorir el diàleg i l'acord en un tema tan important per a la ciutat i d'aquesta manera acostar posicionaments i que prosperés la renovació de la flota d'autobusos. Entenem que el més honest per part de l'equip de govern, sabent aquestes circumstàncies, hagués estat assumir l'error de no haver treballat des del punt de vista polític el dictamen de cara al ple i a continuació posar-se a treballar per construir un nou dictamen, no? En lloc de convocar una roda de premsa per acusar i per intentar camuflar errors polítics i mancances polítiques amb algunes afirmacions que creiem que són del tot falses. Nosaltres creiem que la irresponsabilitat no és per part nostra que no s'hagi aprovat aquest dictamen, sinó que la irresponsabilitat és creure que un dictamen d'aquesta complexitat i amb un tema que té un impacte tan directe sobre la salut i el medi ambient i que, a més, comporta una inversió econòmica d'uns 4 milions i mig d'euros, s'aprovés amb les condicions que l'equip de govern pretenia. La responsabilitat de l'oposició és fiscalitzar l'acció de govern. I, si no, que algú m'expliqui quina és. I la responsabilitat del govern és governar. Llavors, el problema d'aquest govern no és que estigui en minoria o que governi en minoria, és que és incapaç de generar majories. I aquest és un problema que sí que és cert que acaba perjudicant a la ciutadania i al ciutadà. Amb tot, els tres grups es mostren oberts a treballar per desencallar aquest tema.
Això sí, demanen canvis per poder treballar amb més temps i aprofundiment, determinats dictàmens i debat polític abans de les comissions. Doncs el tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, ha volgut rebatre les crítiques d'Esquerra Republicana més sobre el projecte del condicionament. En la darrera comissió informativa, el tema va sorgir, diu el tinent d'alcalde, perquè la Diputació de Barcelona ha aportat 40.000 euros per finançar part de les obres de la coberta de l'edifici. El projecte total costa 800.000. Aguado lamenta que es posi en dubte aquesta subvenció i que es digui que l'espai sociocultural polivalent s'ha improvisat. El tinent d'alcalde recorda que el ple va aprovar el Pla Especial d'Ordenació d'Usos de l'Edifici Condicionament Terrassenc al febrer de 2012 i que, des de llavors, s'ha dialogat permanentment amb totes les entitats. La crisi, afegeix Aguado, ha estat la que ha marcat i dilatat els terminis d'execució del projecte. Aquest pla director, diu Aguado, defineix els usos, els espais i la circulació dels possibles visitants. El pla director, aprovat per les entitats, diu Andana, concreta Centre de Cultura Popular, concreta Fàbrica de les Arts i concreta Teixidors. Evidentment, aquí hi ha un procés després, a treballar de forma consensuada, continuar treballant amb les entitats amb aquest procés, és a dir, els usos, definició d'espais per les entitats de cultura popular, definició d'aquells espais per teixidors, que són els patrimonials, que es defineixen per si propis, per fer aquesta circulació visitable d'atracció turística. És evident que hi ha un alberg, és evident que hi ha una andana, però no el podem amagar. I en relació a la notícia que vam difondre dimarts sobre la construcció d'un nou centre comercial a l'Avinguda del Vallès, la CUP ha emès un comunicat on afirma textualment que és una passa en la vampirització del comerç local de Terrassa. La formació considera que el nou espai destruirà el teixit comercial dels barris, empitjorarà les condicions laborals dels treballadors i critica que els beneficis no revertiran a la ciutat. La CUP afirma que és un model insostenible. Per tot plegat, la formació insta l'Ajuntament a prendre mesures urbanístiques per evitar l'obertura del nou centre comercial. L'Agència de l'Habitatge de Catalunya ha imposat una sanció a la promotora de l'antiga Caixa de Terrassa, ara BBVA, perquè té 38 pisos de protecció oficial desocupats a Lleida. La sanció fixada és de 3.000 euros per habitatge, és a dir, d'uns 114.000 euros en total. Avui, dijous 4 de febrer, és el Dia Mundial contra el Càncer. Hem volgut visitar Oncolliga. La Fundació Lliga Catalana d'Ajuda Oncolliga treballa per informar i donar suport al malalt i als seus familiars, tot gràcies a la feina desinteressada de molts voluntaris. Cada 4 de febrer els mitjans de comunicació recordem que és el Dia Mundial contra el Càncer. Hi ha persones i entitats que lluiten cada dia contra aquesta malaltia. És el cas de la Fundació Lliga Catalana d'Ajuda Oncològica, Oncolliga, que té com a objectiu facilitar l'atenció psicosocial al malalt i als seus familiars, informar, orientar i recolzar-los. Té seus repartides per tot el territori i el Vallès Occidental és el carrer Salmeron de Terrassa. La feina que fa Oncolliga seria impossible sense els voluntaris. 9 d'aquests acompanyen a malalts terminals en els últims dies de vida. Acompanyar no és fàcil, perquè a vegades pensem que acompanyar és poder aconsellar, és poder ser molt protagonistes, i hem de deixar sempre el protagonisme a la persona. Nosaltres només anem a escoltar, estar amb ells, fer companyia. D'entre els voluntaris n'hi ha amb molta experiència, com la Maria Rosa, que fa 24 anys que acompanya a malalts terminals. Sempre m'ha atret, les persones per mi són la meva riquesa, i sempre m'han atret les persones que estan malaltes. I les persones que estan a final de la vida és un privilegi molt gran. El goig d'acompanyar una persona m'ha de servir més que la tristor de què se'n va. Hi havia un senyor que em deia un dia: miri, si sóc egoista, que quan em mori voldria que vingués a mi. Jo li vaig contestar. Sí, m'ho va dir. Jo li vaig dir: ja vindré. Miri, una part de mi vindrà amb vostè, però una part de vostè es quedarà amb mi.
Oncolliga també fa activitats obertes per tothom qui ho vulgui. És el cas de les sessions de sofrologia. La sofrologia no té la relaxació com una finalitat, sinó com un instrument, com un mitjà que posem per aconseguir entrenar la consciència, entrenar la capacitat d'adonar-nos del nostre entorn, d'adonar-nos de nosaltres mateixos, del nostre cos, de la nostra ment, de les nostres emocions. Per relaxar-te, per estar tranquil·la, per aportar a la teva família la tranquil·litat que portes tu, perquè això també és molt important quan estem d'aquesta manera. M'ha servit molt, tant a la meva vida personal com a la meva vida laboral, no? Per mi ha evitat doncs, prendre'm la pastilleta típica de pues, ansiolítica i tal, pues, jo ja no me la prenc. Un altre dels serveis de la Fundació és el suport als laringectomitzats a través de les classes de reeducació de la veu que es fan en una coral específica. La comunitat internacional i la Unió Europea davant dels reptes actuals, com ara la crisi de refugiats, ha estat abordada en un monogràfic a la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa sota l'organització de l'Associació Actes. La professora de Dret Internacional, Sílvia Morgades, ha estat l'encarregada d'impartir tres classes, de fet, encara ha d'impartir dues més, sobre aquest tema, la primera de les quals s'ha fet aquest dimecres a la tarda. Morgades també és especialista en relacions internacionals de la Universitat Pompeu Fabra. En la seva intervenció, la professora ha dividit la xerrada en tres parts. En la primera ha parlat de la comunitat internacional actual i els seus estats, organitzacions internacionals i la subjectivitat internacional limitada de les persones. Posteriorment s'ha referit a la Unió Europea i als seus espais, Unió Econòmica i Monetària, Schengen i l'Espai de Llibertat, Seguretat i Justícia. Finalment ha abordat la coordinació i harmonització dels sistemes d'asil estatals davant dels fluxos de refugiats. Terrassa Futbol Club i Centre d'Esport Sabadell uneixen esforços per ajudar l'Àlvaro. L'Àlvaro és un nen amb una malaltia neurodegenerativa, una malaltia considerada rara, que només pateix una persona més a Catalunya. Aquest dissabte vinent es jugarà un partit entre els socis dels dos clubs, Terrassa i Sabadell, i amb una rifa solidària amb samarretes de Messi i Cristiano Ronaldo. L'Àlvaro és un nen de 5 anys, soci del Sabadell, que té Niemann-Pick tipus C, una malaltia rara i neurodegenerativa que només pateix una persona més a Catalunya. Per millorar la seva qualitat de vida, necessita un costós tractament dels Estats Units. Per mirar de recaptar fons, Terrassa Futbol Club i Centre d'Esport Sabadell han unit esforços. Aquest dissabte, a les 10 del matí, es disputarà un partit solidari entre socis de les dues entitats. Després es sortejarà un seguit de premis, entre els quals hi ha samarretes d'una vintena d'equips de futbol de primer nivell, incloent-hi les de Messi i Cristiano Ronaldo. L'entrada al partit val 1 euro. Participar a la rifa, 3. Tots seran per ajudar l'Àlvaro. Aquest nen no té temps. No podem esperar que les teràpies dels Estats Units ens arribin al cap d'un, dos anys o tres. I hem de fer els possibles perquè tingui l'últim en la investigació, en tractaments, per poder aconseguir que se n'en surti. Semblava que no podria ser aquest partit, perquè això serà un partit històric, no s'ha fet mai en cap entitat, i més amb la rivalitat que tenim, però bueno, jo crec que sortirà molt força bé. Els presidents d'aquests dos clubs amb una rivalitat històrica no han dubtat en col·laborar en aquesta causa. Amb la directiva del Sabadell va ser un dels primers que ens vam adreçar i vam començar a parlar i vam dir que bueno, ens havíem d'entendre i que la nostra responsabilitat és anar més enllà de la rivalitat. I amb el Toni va ser una de les primeres persones que vam parlar i vam dir de trobar-nos i de trobar fins comuns. No? Agrair al Terrassa, sobretot, que hagi acceptat convertir el futbol en alguna cosa més que rivalitat, convertir el futbol en una cosa solidària. El partit solidari per l'Àlvaro jugarà el dia abans que el derbi de tercera divisió entre la primera plantilla del Terrassa Futbol Club i el filial del Sabadell. El dia 6 de febrero, a les 10 de la mañana, estaremos en el Olympique de Terrassa. ¡Luchemos con Álvaro! Avui és dijous gras, o dijous llarder. Es dona així el tret de sortida oficialment al Carnestoltes. Els nens i nenes són els veritables protagonistes de la festa infantil que s'ha organitzat al Parc de Sant Jordi.
y han participado más de 700 alumnos de diversas escuelas. Dijous Gras o Dijous Llarder comença oficialment el Carnestoltes. És dia de menjar botifarra d'ou, truita i coca de llardons, però també per començar 7 dies de disbauxa per grans i petits. És el tercer any que la confraria mascarada s'encarrega d'organitzar el Carnestoltes i, per extensió, la festa infantil de Dijous Gras. En aquesta ocasió hi han participat 760 alumnes de 13 escoles. S'han repartit en tres espais del Parc de Sant Jordi agrupats per edats. Han pogut veure actuacions com les de Cesc Serrat, el pallasso Alexis i la titellaire i rondallaire Sara Fuentes. A quarts de 12 ha arribat l'emissari del rei Carnestoltes. Ha pujat a l'escenari i ha donat unes quantes indicacions a la canalla mentre els mestres es posaven les mans al cap. Entre elles, portar-se malament, fer xivarri sense parar, no fer cas ni als pares ni als professors, fer la guitza al germà i embrutar el lavabo. I sobretot disfressar-se, passar-s'ho bé i anar a la rua infantil de diumenge. Home, l'importància que ha de tenir és el tret de sortida del Carnestoltes, és una tradició, com a Dijous Gras, que pensem que no s'ha de perdre. És una festa que és consolidada, però mica en mica intentem de millorar el que hem estat fent en anys anteriors. La majoria d'escoles també han celebrat el Dijous Gras amb activitats dins o fora del centre educatiu. La festa continua divendres amb les rues de les escoles, dissabte la rua del Carnestoltes, diumenge la infantil, dilluns la vella del difunt, dimarts el ball de vídues i dimecres de cendra l'enterrament del Carnestoltes. El Conservatori ha programat una quarantena de concerts de gran varietat musical fins al mes de juny. Aquesta és la primera programació que s'ha dissenyat conjuntament amb les entitats musicals. El concert commemoratiu del 50è aniversari del Cor Montserrat o la reconeguda Coral Nova Ègara són algunes actuacions destacades. Aquest dijous, un grup de joves saxos del Conservatori de Música ha ofert a la Casa Museu Alegre un tast del seu concert, aprofitant la presentació de la programació de música que es farà a l'Auditori Municipal fins a finals de juny. Són 40 concerts de tot tipus de músiques pensats per a tots els gustos i tots els públics. Presentem cicles temàtics, amb diverses estètiques i sensibilitats. Combinem proximitat i excel·lència en el nostre programa, composat de música de cambra, orquestral i barroca, jazz i gospel, espectacles infantils, lírica i cabaret, espectacles escènics i musicals, recitals de lied, cant coral, música antiga i contemporània. En definitiva, música per a tots els gustos, a uns preus realment assequibles i per a tots els públics. Aquesta és la primera programació que s'ha dissenyat conjuntament amb les entitats musicals. D'aquesta programació que avui veiem ja ha estat treballada a l'empara de la transformació de les taules sectorials del Consell de Cultura en taules de programació. És a dir, vam convidar a tots els agents musicals de Terrassa i els vam oferir un repte per donar compliment a un dels objectius del Llibre Blanc. Aires Populars és el nom del concert que protagonitzarà l'ensemble de saxos dels alumnes del Conservatori. També es podrà veure un concert de guitarres provinents de Zúric. Pel que fa al cant coral, hi ha programats concerts de gospel a càrrec dels terrassencs Tons i Sons, però també es podrà veure el reputat Gospel Soul amb 60 persones a l'escenari. El concert commemoratiu del 50 aniversari del Cor Montserrat o la reconeguda coral Nova Ègara són d'altres actuacions destacades. Per la seva banda, l'Orquestra Terrassa 48, una de les més considerades, oferirà uns concerts dedicats als compositors clàssics que alternaran músics no tan populars. I des de l'Escola de Música SEM es faran tres concerts, un dels quals, Animalada, és un gran espectacle familiar amb la participació de titelles i que clourà el Festival Didó. L'actuació dels Amics de l'Òpera estarà dedicada a Rossini. D'altra banda, la Federació de Corals de Terrassa organitza pel 13 de febrer al Teatre Principal un concert benèfic per a la Fundació Miquel Valls. Fins al 18 de febrer es pot visitar a la sala d'exposicions d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals la mostra titulada D'ara i d'abans, de Josep Sala Segalés. Ja jubilat de la seva professió de metge, Sala Segalés és també un pintor contemporani terrassenc. Membre d'Amics de les Arts, ha participat en diverses exposicions organitzades per l'entitat del carrer del Teatre. El paisatge pictòric és un dels atractius d'aquest pintor, tal com queda reflectit en aquesta mostra d'ara i d'abans. Amb imatges de l'exposició, acomiadem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Que vagi bé, bona nit.